L'experiència del desterrat. En la realitat històrica, tampoc no es va produir el miracle d'una victòria de les forces republicanes. El 10 de febrer de 1939, Calders travessava la frontera de Coll d'Ares camí de l'exili. Del camp de refugiats de Prats de Molló va passar al castell d'Aguasí-en-Brie, on va coincidir amb altres escriptors com Francesc Trabal, Mercè Rodoreda, Xavier Benguerel o Joan Oliver. Uns mesos més tard, embarcava des de Bordeus cap a Mèxic, on va arribar al juliol d'aquell mateix any amb només 33 francs francesos i una carta de recomanació per a Josep Carner a la butxaca. Jo vaig anar a Amèrica amb tot el bagatge que portava. Era una carta de presentació del Trabal en el Carner, explicant-li que jo era un jove que escrivia, no? I que em posava les seves mans. El Carner, que ocupava un càrrec important a una de les organitzacions d'ajuda als refugiats espanyols, em va rebre molt bé, molt cordialment, em va ajudar molt, i aleshores vaig entrar dins d'aquest engranatge que ell començava a muntar, anar plegant els escriptors joves catalans que arribaven a Mèxic per convèncer-los o per explicar-los que el que no es podia fer en el nostre país perquè era prohibit, i en canvi Mèxic ens donava llibertat per fer-ho, ho havíem de fer. També que havíem d'escriure en català, si podia ser publicar en català, i fer aquesta feina, reunir-nos i tenir contacte amb els escriptors mexicans. Aleshores ell organitzava unes trobades en una sala de te luxosa de Mèxic. Jo sempre hi anava molt espantat perquè no vestia d'acord amb els altres, com anaven els altres clients, i en general ens passava els convidats del Carner. I allà doncs, vam tenir contactes amb Carlos Fuentes, amb el Rulfo, l'Octavio Paz, el recordo que hi va anar una vegada, l'Alfonso Reyes, el Max Au, en fi, hi va anar també algun intel·lectual espanyol. Sí, hi havia el Nieto, que jo recordi, uns quants més. En fi, feia aquestes reunions per mantenir uns contactes de fer en l'exili el que aquí no es podia fer. El que en principi havia de ser una estada breu en aquell país, a l'espera de la caiguda del règim de Franco, es va convertir en una etapa fonamental de la seva vida. A Mèxic hi va viure 23 anys, en els quals es va casar en segones noces amb Rosa Ortiz, germana del seu amic Tísner. Hi va tenir 3 fills i hi va escriure la part central i més important de la seva obra literària, enmig d'una vida a voltes atzarosa i dividida entre la necessitat d'adaptar-se a un món que se li feia estrany i l'enyorança pel món que havia deixat enrere. De l'experiència de l'exili a Mèxic en deixaria testimoniatge literari a la novel·la L'ombra de l'Atzavara, publicada el 1964 i escrita ja de retorn a Catalunya. Però l'empremta d'aquest exili en la narrativa de Calders es manifesta ja en l'obra escrita a Mèxic, en 2 sentits diferents. Per una banda, li subministra una matèria literària, el del món de l'indi mexicà i la seva peculiar visió del món, que li permet explorar des d'un nou angle el tema de les diferents percepcions de la realitat, en la línia del que s'ha anomenat realisme màgic de la literatura hispanoamericana. Aquí descansa Nevares i Gent de l'Alta Vall són obres en les quals, sense abandonar l'estil purament caldersià, hi podem trobar punts de contacte amb l'univers literari de El llano en llamas, de Juan Rulfo, per qui Calders sentia una especial admiració. El Carner és el primer que ens va parlar, i jo crec que era el seu descobridor, del Rulfo. Que el Rulfo era en aquella època estudiant de la Universitat de Jalisco, em sembla que era, i havia publicat a la revista universitària un parell o 3 de narracions, de les que després van sortir al Llano en Llames, i ens van fer un gran efecte. Realment, encara m'ha anat passant i encara ho trobo ara, és un dels grans escriptors de llengua castellana, i del que després va ser el boom sud-americà, per mi encara és el millor. Per una altra banda, l'experiència del desterrat, com l'anomenava Joan Fuster, fa que Calders trobi en la seva peculiar manera d'entendre la literatura una via d'evasió de la realitat immediata que el porta a explorar els límits que separen la quotidianitat de l'absurd. Era una manera de defensar-me contra el voler-me quedar a Mèxic. No m'hi volia quedar. La qual cosa
no està bé, ho reconec, perquè si un país t'ha acollit, t'ha donat totes les facilitats per refer la teva vida i en acabat et resisteixes a integrar-t'hi, això que nosaltres demanem de vegades que facin els immigrants aquí, jo allà no ho vaig fer. Alguns dels contes escrits a Mèxic, juntament amb altres escrits encara a Catalunya, van ser aplegats a principis dels anys 50 per Joan Triadú. Llavors, un jove crític que, ajudat pel pare de Pere Calders, va poder incloure'n algun a la seva antologia de contistes catalans de 1950. Més tard, el mateix Triadú va ser qui va presentar-los amb el títol de Cròniques de la veritat oculta al Premi Víctor Català de 1954. La meva coneixença de l'obra de Pere Calders va començar per un conte concretament, que vaig trobar a la revista de Catalunya de l'exili, que es va publicar a París als anys 47 i 48, que va ser un període molt brillant d'aquesta revista. I Pere Calders hi va publicar un dels contes més bonics per mi, que és La ratlla i el desig. Aquest conte em va interessar molt. Això va coincidir en què me'n vaig anar aleshores a Anglaterra i des d'allà també era més fàcil relacionar-se amb l'exili. M'havien encarregat una antologia de contistes, justament, i per això em vaig posar en contacte amb l'autor d'aquest conte, de qui jo no sabia gairebé res. Pere Calders, amb la seva amabilitat habitual, em va respondre, em va facilitar alguns altres contes seus, em va posar en contacte amb el seu pare, que era a Barcelona, el qual em va donar també contes publicats en revistes i evidentment d'abans de la guerra o de durant la guerra, i amb això vam començar a configurar les Cròniques de la veritat oculta, que va ser el llibre que va guanyar el Premi Víctor Català, que va començar a donar a conèixer Pere Calders a tothom. Cròniques de la veritat oculta s'ha convertit ja en l'obra més identificativa de Pere Calders. Potser perquè és la que marca cronològicament l'inici de la seva maduresa narrativa, però sobretot perquè conté en síntesi tots els elements que caracteritzaran un univers literari que se situa just al llindar entre l'absurd i l'ordre convencional, el misteri i la quotidianitat, la raó i l'atzar, les grans certeses i els grans dubtes. En aquestes històries pot passar que un personatge, un matí qualsevol, d'un dia qualsevol, pugui atrapar en un puny la vida que tot just se li escapa per la boca. Que a un assassí se li aparegui la consciència en forma d'àngel per retreure-li sense èxit la seva conducta. No! No facis això de Pacarelli! On hi ha la consciència? Que d'un bagul se n'escapin records mariners. Hi fan acte de presència fantasmes, mans que tenen vida pròpia, poders ocults, objectes màgics, personatges mítics, esdeveniments inesperats. Una perla de las Antillas. Nunca en la vida podré olvidar. Potser sí. Potser sí que són els pàmies, no esperaven algú. Calla, Què havien sí, dit? que li venen aquells cosins que té Vic, mamà. Sí, mamà. L'harmonia inicial es veu trasbalsada per elements anormals, és a dir, que transgredeixen les normes, les regles, els paràmetres segons els quals la lògica humana representa la realitat. A baix, si se'n va parlar de... Sí que truquen, sí. Aquí estan trucant, aquí. Vés a veure aviam qui és. Va. Nena, a mi no em fa cap gràcia, no obrir la porta a aquestes hores. Vols que Vols que vagi jo? No dic això. Està bé, tu? Sí, per favor. Fa fred al carrer! On són els nens? La
nena és a la seva habitació, dormint. Però si no parla més baix, la despertarà. Despertar nens forma part de la meva feina. Li han donat una mala adreça. En aquesta casa fem reis. Els contes de Pere Calders, ja ho he dit alguna vegada, són una manera de pensar. Representen tot un art de pensar. Són obres acabades que tant poden tenir humor com fantasia, com realisme en alguns casos, però sempre són una reflexió sobre la condició humana. Una reflexió acompanyada de la qualitat literària que ja comença amb l'estil, un estil que des del primer dia és un estil acabat i original, molt expressiu, i portat fins a l'originalitat dels temes i del conjunt de l'obra i de la seva versió dels fets i de la vida. De tots els contes de cròniques de la veritat oculta, n'hi ha un que il·lustra de manera força explícita la dificultat humana d'assumir la materialització d'un desig, d'un somni, d'una il·lusió. És La ratlla i el desig. En ell se'ns explica com un agrimensor, que du una vida plàcida i plena de felicitat, un dia, tornant a casa, sofreix un accident en un camí desert. Mig ferit i angoixat perquè la dona no pateixi pel seu retard, formula quan veu caure un estel un desig, que casa seva, que es troba encara força lluny, aparegui al tombant del primer revolt. I el desig es fa realitat. Però això, lluny d'apaivagar l'angoixa, en genera una de més gran. Si la casa, amb la dona que l'espera, és aquella que se li ha materialitzat, què l'espera al final del camí? Allà on fins ara hi havia casa seva. Quina és de veritat casa seva? Aquella que ha trobat el lloc que ell desitjava o la que ha de ser, segons la lògica, uns quilòmetres més enllà? Un altre personatge, carregat d'anys i d'experiència, li dona la resposta. Els joves viviu en una mena de plat de poc fons i tot va bé perquè us hi ofegueu. Això que us sembla tan extraordinari ha passat milers i milers de vegades i cadascú adopta la solució que va més d'acord amb el seu temperament, com en totes les coses. Un poeta acceptaria allò demanat i obtingut de l'estrella i la casa a mig camí hauria estat casa seva amb eliminació de tot altre. Un home de preparació científica, per exemple, sigui el que sigui allò que es presenta mentre camina, troba la casa allà on sap que ha d'ésser, al capdavall dels quilòmetres que calguin. D'acord amb aquestes reflexions, podeu multiplicar exemples i triar. La realitat no és, doncs, unívoca. Cadascú se la representa segons els seus propis codis. El que cal és esbrinar quins són aquests codis personals i individuals. Perquè, com li passa al personatge del conte, el dilema només es pot resoldre si prèviament sabem si som poetes o agrimensors. La realitat i la representació de la realitat. Aquest és un dels punts claus sobre els quals gira la reflexió implícita que ens proposa Pere Calders. Igual que Magritte, quan ens diu que una pintura que representa una pipa no és una pipa, sinó la representació d'una pipa, Calders ens fa donar que allò que ens explica no és la realitat, sinó la representació de la realitat, però que també les normes i les regles sobre les quals se'ns conforma una imatge de realitat en són una representació. Per tant, tan real o tan irreal és el somni com l'índex de preus al consum. La realitat no és, doncs, en l'objecte, és en la mirada. Es diu que els ulls són un dispositiu per veure com és allò que ens volta i com són els altres. Però, i per mirar dins d'un mateix? En aquest sentit, som cecs. O bé passa que tot el que veiem a fora és, en realitat, el que portem a dins. Aleshores, no ens hauria d'estranyar que hi hagi tantes desgràcies. D'una manera o altra, i tirant llarg, només veiem la meitat del que hi ha. O sigui que dos ulls o són massa o són poc, però mai la mida justa. És un motiu poderós per a afirmar que no és que la naturalesa sigui sàvia, sinó que sap una colla de coses de memòria i les repeteix com un lloro.
La reflexió subjacent sobre el joc entre la realitat i la seva representació, sobre els codis que regeixen la conducta humana i l'absurd que s'amaga darrere d'aquests codis, la trobem en tots els títols posteriors de Calders, escrits encara a Mèxic. Demà a les 3 de la matinada i la novel·la Ronda naval sota la boira. Aquesta darrera es pot considerar l'obra més complexa, ambiciosa i incompresa de Calders. En ella se'ns explica la història d'un transatlàntic, el Panoràmic, que per causes inexplicables es veu condemnat a navegar en cercles sota una capa de boira, fins a un naufragi inevitable. El capità del vaixell, endut pel seu afany de ser fidel als codis d'honor, té com a únic propòsit formar una banda musical amb alguns dels passatgers. L'absurd d'aquesta situació, originat per la voluntat d'acordar la realitat a uns codis estereotipats de conducta, queda encara més de manifest pel contrast amb les intervencions d'un personatge misteriós, un hipnotitzador, que tot i ser assassinat en diverses ocasions, reapareix sempre viu en qualsevol lloc de la nau. Igual com tot allò que no té explicació i romp amb tossuderia enmig de l'existència humana. Una existència que, com el Panoràmic, sembla navegar en cercles i sense rumb sota l'espessa boira del misteri.